La Biblioteca de Viladecans s'afegeix a la iniciativa El dia més curt, un esdeveniment internacional que pretén donar suport a la creació de curtmetratges. A nivell internacional, a tot el món avui es celebra el dia del curt, del curtmetratge audiovisual, de la creació audiovisual mínima, la més petita en la que es pot explicar una història. L'objectiu és donar a conèixer la creació audiovisual del curtmetratge. Aquestes petites creacions on els grans creadors audiovisuals comencen a fer les seves primeres pel·lícules, que tenen una gran importància i un gran valor i que sovint passen desapercebuts. Un total de 19 biblioteques de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona han participat de la proposta, projectant un recull de curtmetratges d'una hora i quart de duració. Són curtmetratges familiars fets amb dibuixos en animació i són curtmetratges importants, ben fets i molt bonics.